Bon dia a tothom i benvinguts a la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona, en nom meu i de la Regana, que excuso la seva assistència, no he pogut pas venir. Cedeixo la paraula a l'Ester Franquesa, que és la directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. Bon dia a tothom. Fa temps que conec Softcatalà. Hem coincidit des dels inicis en què Softcatalà va emprendre el seu projecte, que per qüestions professionals vam coincidir. Això era cap allà 1997, en què van sortir al mercat amb un projecte i ja van tenir el seu primer èxit. Aleshores no semblava, però, que poguéssim imaginar que una entitat com Softcatalà pogués tenir un recorregut tan llarg i amb tants èxits. Això és el que jo voldria remarcar avui i el que ha significat. Evidentment deixo per als tècnics l'explicació sobre el nou projecte que han assolit avui i que segur que s'afegeix aquest centenar, crec jo, de productes que ja han posat al mercat, però el que voldria dir, sobretot, és un projecte que va començar l'any 1997 amb un objectiu molt clar, que era fomentar la presència i l'ús de la llengua catalana en les noves tecnologies. L'han mantingut amb finalitat fins al dia d'avui i l'han mantingut d'una manera que a mi em sembla extraordinària, que és sense ajuts, remarco ara encara amb més especial valor per la responsabilitat que tinc en aquests moments, sense necessitat d'ajut de cap administració, simplement per raó de la voluntat i de la complicitat dels equips que han sabut anar fent. Ells mateixos, quan parlen de Softcatalà, es reconeixen i s'autoatorguen uns valors que a mi em sembla que avui podem remarcar, almenys alguns. Ells diuen que treballen amb transparència i ho han demostrat, amb obertura, perquè són un grup de professionals, estudiants, enginyers informàtics, filòlegs, dissenyadors, un grup interdisciplinari que s'han sabut entendre al llarg del temps i que estan oberts a anar-lo ampliant i quan algú no pot continuar la feina per raons de la feina voluntària per alguna raó, es retira durant un temps o el temps que ho decideix, però el grup Softcatalà, l'entitat, continua. A més, tenen un valor també que m'agrada molt que el remarquin, que és la meritocràcia. És un valor que la nostra societat hauríem de poder estendre a la majoria dels nostres sectors, que és que ho facin aquells que més ho saben fer. I això és important perquè és un mèrit que té Softcatalà. El valor de la independència, l'he comentat al començament, el fet de no tenir subvencions els fa ser independents, però això no vol dir que siguin un bolet marginal de la societat, sinó que han sabut treballar en cooperació amb moltes institucions, una de les quals fa goig de remarcar, perquè és el Centre de Terminologia Tercat, que va ser el motiu pel qual jo vaig començar aquest camí de conèixer Softcatalà i que també em fa il·lusió que continuï aquesta col·laboració al llarg del temps. Hi ha un altre element, un valor que ells remarquen i que com a directora general de Política Lingüística em fa també especial il·lusió d'insistir. Softcatalà, a banda de treballar amb èxit i amb rigor, ha portat la llengua catalana a molts projectes i productes tecnològics, sempre amb una qualitat en la llengua excepcional i donant per davant i per sabut que es mantenia la unitat de la llengua en tots els productes. I mai no hi ha hagut cap inconvenient en aquest sentit. Per això van començar l'any 2007 i com que han sabut mantenir aquests valors, han rebut, i avui m'agrada repetir-los, han rebut el Premi Nacional d'Internet el 2004, de manera merescuda, el Premi Nacional de Cultura 2005, amb tots dos per la Generalitat de Catalunya, el Premi Carme Serrallonga 2005 a la qualitat lingüística per la Universitat de Barcelona, el Premi Jaume I 2009 al compromís amb la llengua per al Casal de Jaume I,
són premis que el que reconeixen és feina ben feta en un àmbit en què les llengües necessiten assegurar-se la seva posició. Els que sou aquí ho sabem, les llengües totes són iguals, totes tenen el mateix tret de sortida, estan en la mateixa posició de sortida, serveixen totes perfectament per a les relacions interpersonals, totes són útils per a aquest àmbit d'actuació i el que les fa anar sent diferents és que siguin capaces d'adaptar-se a tots els àmbits i les situacions de comunicació. El català ha sabut posicionar-se molt bé, per raó, si ho comparem de la situació de l'àmbit geogràfic o demogràfic que tenim, en l'àmbit de les tecnologies i en l'àmbit d'internet. I aquí, en aquesta posició, hem guanyat un terreny on abans no hi havia, evidentment, la llengua catalana ni cap altra llengua. Per tant, ens hem posat en peu d'igualtat amb la majoria de llengües, almenys de la societat nostra europea i occidental. I això jo crec que és un valor important a remarcar. La llengua catalana està en una situació, diguem-ne, digital forta. I aquesta posició digital forta es fa gràcies a l'empenta de moltes empreses que han dit d'acord, sí, el català és una llengua apta i aprofitem l'oportunitat de les tecnologies també per posar-la en igualtat sociolingüística, es fa perquè els usuaris la utilitzen en els àmbits d'internet i les tecnologies, però es fa també gràcies a les empreses i a les entitats, com Softcatalà, que posa els elements necessaris perquè els usuaris la puguem fer servir amb igualtat de situacions que altres llengües. I això és el que ha fet Softcatalà des del 97 fins ara. Ha posat al servei dels qui volen utilitzar les llengües també en les tecnologies en peu d'igualtat. Em sembla que no sé si és el que fa 100 o 101 o 102, però són projectes sempre de qualitat necessaris i a més lliures d'ús. I per tant, em sembla que això és un element també que val la pena de remarcar. Ens els han posat a l'abast, els ciutadans, ens han fet una part de la feina fàcil que és promoure l'ús de la llengua en l'àmbit digital des de l'administració, perquè han obert tot un segment de feina i ho han fet molt ben fet. Per tant, jo ara el que vull aprofitar, ja que m'heu convidat, és felicitar Softcatalà per la feina que heu fet al llarg de tot aquest recorregut, felicitar-vos per no haver-vos aturat per avui presentar un nou producte que pel que he vist és un producte molt útil i que el podem fer servir tots, també és a la mà de tothom i per tant d'ampliar i continuar ampliant l'oferta, que és el que entre tots hem de fer, l'oferta tecnològica per a tots els usuaris, no puguem tenir l'excusa de no utilitzar la llengua catalana. Gràcies, jo només volia dir-vos això i felicitar-vos a tots per la feina que feu, els que no hi sou els hi doneu de traslladar. Gràcies. Moltes gràcies, Esther. Ara dono la paraula a la doctora Gemma Fontrodona, que és rectora d'Estudiants i Política Lingüística de la Universitat de Barcelona. Gràcies, bon dia. La veritat és que a la Universitat de Barcelona, primer de tot, agrair a tots vosaltres que estigueu aquí, a la Facultat d'Econòmiques que acolleixi l'acte, a vosaltres per la iniciativa de l'acte, a la directora general per acompanyar-nos, per donar suport a aquestes iniciatives que a vegades sempre que ve l'autoritat, diguéssim, es visualitzen molt més. És a dir, per tant, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest temps. Jo com a Universitat de Barcelona ja també fa molt de temps que un dels compromisos de la Universitat de Barcelona ha estat, diguem-ne, el ser conscients de la responsabilitat que tenim envers la llengua catalana, no només com a una eina d'ús en la vida quotidiana, sinó també com a focus d'estudi. És a dir, la universitat d'aquí té aquesta doble vessant que hem intentat materialitzar-la de diferents maneres. En primer lloc va ser a través d'un reglament d'usos lingüístics de l'any 96, que encara són vigents i que encara utilitzem i que volem seguir utilitzant. I també a través del nostre pla de llengües, molt més recent, en el qual s'obria una miqueta més a la vessant d'acceptar o de compaginar amb les llengües estrangeres. Però dit això, el compromís és ferm, el compromís segueix, el nostre reglament d'ús és, diguéssim, bàsicament en aquell moment i ara també
adreçat a la llengua catalana, a la protecció sobretot de l'ús institucional, tota la comunicació, sobretot interna i externa en totes les institucions del nostre país. Evidentment, la universitat, com dèiem, té aquesta doble vessant, d'utilitzar-la com a llengua, però també com objecte d'estudi, i també la visualitzem a través, evidentment, de tots els canals nous, digitals, que se'ns han obert, tots els mitjans, ja siguin xarxes, ja sigui el propi internet, les pàgines web, és a dir, ell ha estat mirant i, intentant buscar sobretot dades recents, i clar, a veure, quan veus que les universitats són la institució, en general totes les universitats del sistema català són les que tenim, diguéssim, totes les webs bàsicament en català, pràcticament al 100%, això no vol dir que sigui l'única llengua, però sí la que està fixa en totes. I, doncs és una satisfacció, pensar que el món universitari, d'aquesta manera també es recolza la llengua, d'una manera que es fa visible, perquè les nostres pàgines web, la de totes les universitats, i especialment la de la Universitat de Barcelona, que és la que millor puc parlar, tenen la seva porta oberta al món a través d'un web que està en català majoritàriament, doncs la que està sempre en llengua, diguem-ne, les que es modulen són les altres, doncs és una satisfacció com a universitat i jo crec que com a país el nostre sistema respongui d'aquesta manera. Evidentment, des de Softcatalà, des de fa també molt temps, a través de serveis lingüístics, han estat sempre molt al cas de tot el que anàveu fent, anar-lo facilitant a la comunitat universitària, per tant, aquí el nostre agraïment a uns i altres, a uns per fer-ho i als altres per difondre-ho, i evidentment totes aquestes característiques que ha comentat la directora general jo crec que són molt plausibles, perquè evidentment un col·lectiu que es manté en el temps, amb una fidelitat a uns principis, d'una forma oberta i amb una clara vocació de servei al país, doncs jo crec que no podem més que agrair-vos i animar-nos a que, evidentment, continuem per aquesta via i nosaltres, modestament, des de la Universitat de Barcelona, farem tot el possible perquè els productes aquest i d'altres que puguin venir, perquè això va creixent sempre, doncs poder donar la màxima difusió. Moltes gràcies a tots. Bé, moltes gràcies, Gemma. Bé, ara em donen el torn de dir unes paraules com a representant de la facultat. Us he exposat la presència de la degana, però és que amb bon motiu, perquè és que precisament tenim una degana que és una forta defensora del català, del catalanisme, i hagués estat també molt bé que hagués pogut dir la seva. Bé, amb el seu nom, jo el que puc dir és que, a més de tots la normativa, els usos del català a nivell universitari de Barcelona, aquí a la facultat també tenim en ment en aquests temes, ja sap l'Elisabet, que les iniciatives, el marge que se'ns dona de fer coses, l'utilitzem, es fan moltes activitats, el català el tenim per descomptat en totes les nostres en el màxim d'activitats i de promoció possible que podem fer. Jo l'únic que se m'acut afegir és aquest encoratjament que ja m'afegeixo a vosaltres, amb tota la gent que esteu treballant en tots aquests temes, en la seva tasca de treballar i la tasca d'utilitzar els productes, perquè esclar, si hi ha uns que treballen molt en la realització de productes en català, però després no tenim els usuaris, o la gent que aposti per aquesta catalanització, les coses finalitzarien, s'iniciarien però moririen. La nostra responsabilitat com a facultat és encoratjar els nostres estudiants també en tota aquesta tasca de catalanització. Jo espero que Softcatalà tingui una vida llarguíssima, com tots nosaltres, i simplement encoratjar-vos amb tot això que esteu fent, perquè té un valor com a economistes incalculable. Moltes gràcies. Ara dono la paraula a en Joan Montaner, que és de l'equip de traducció del llibre Office de Softcatalà. Bon dia, benvinguts. Primer de tot, agrair les paraules de la directora general de la Facultat Lingüística pel seu recolzament, també de la Gemma Fortuna, representant de la Universitat, pel seu recolzament i les seves paraules de
anys i per aquesta llarga vida que ens ha desitjat. Realment la feina de Softcatalà ja porta, no dic portem perquè jo no hi era quan va començar, però portem molta feina feta i sempre n'hi ha, és una feina que no s'acaba. Llavors, lligant amb això que dèieu, s'ha fet molta feina, però quan es veu que aquesta feina és útil, que algú faci bé aquesta feina, és la millor satisfacció. Llavors, això, la difusió, la gent que aposta com arquitectes i seqüats, que després ens ho explicaran, pel programa lliure en català, doncs és el que justifica la nostra feina. Llavors, us tindré una estoneta a presentar-vos, anava a dir un PowerPoint, no, presentaré una presentació, us ensenyo una presentació o un imprès, que es diu, on explicaré una miqueta què és el LibreOffice. Informalment també li diem LibreOffice, però el nom oficial és LibreOffice, és una marca que potser a nosaltres ens grinyola una miqueta a les orelles, però és LibreOffice. I us explicaré una miqueta què és, les noves funcionalitats, el projecte de traducció en català, com està, i us ensenyaré una miqueta després algunes funcionalitats interessants. Si permeteu un moment. Ara faré servir una cosa que és nova del LibreOffice 4, llavors, com que és nova, potser falla mitja presentació. Si falla, llavors sabré la que dic. Després us explicaré. El LibreOffice 4, 4.0. Què és el LibreOffice 4? Això és la captura que es veu console. És el paquet ofimàtic lliure en català més potent que n'hi ha. Si tu vols treballar en un entorn d'oficina en català amb programari lliure, el programa més potent, el paquet més potent és el LibreOffice. Llavors, té llicència lliure, com he dit, multiplataforma, Windows, Mac, Linux, i es troba traduït 100% al català. Això és el LibreOffice. Llavors, els paquets que el formen, el Writer, que és el processor de textos, que seria... Intentaré no semblar un arquitecte portuguès que entrena un equip de Madrid i intentaré allò de dir altres paquets ofimàtics, intentaré no dir. Però bueno, si se m'escapa, ja sabreu a quin paquet ofimàtic m'estic referint. Doncs el processor de textos és el Writer, llavors això del Winjuquet és bàsicament el que veus és el que tens. Això, avui en dia sembla una ximpleria, però costa molt. I quan pots posar tantes coses en un document costa molt fer-ho i el LibreOffice ho fa. Llavors, el LibreOffice, no només el Writer, sinó tots els components que formen el LibreOffice fan servir un format de document estàndard, l'Open Document Format. Això és molt important. És a dir, no només que l'aplicació sigui lliure, sinó també el format de document. Per què? Perquè tu pots tenir una aplicació molt lliure, però si el que hi ha dins del document no pots tenir la garantia, la seguretat que sempre ho podràs llegir, que saps com ha estat dissenyat aquest format de document, allò és una caixa tancada negra que potser d'aquí 20-30 anys no hi haurà forma de llegir. És a dir, per mantenir l'accessibilitat a les dades, el format de document ha de ser estàndard, perquè si no ets captiu de l'empresa que sap com està dissenyat aquell format de document. Llavors, tot el paquet ofimàtic empra l'Open Document Format. Però LibreOffice ha treballat molt i des de la versió 3.4 s'ha treballat moltíssim amb garantir la interoperabilitat amb altres paquets ofimàtics. Llegiu aquí Microsoft Office. Què vull dir amb això? S'ha millorat moltíssim la importació de documents en format de Microsoft Office, els
Word, el PowerPoint, el Excel, s'envien moltíssim. Però també una característica molt particular de LibreOffice que també permet desar en aquests formats. Llavors, hi ha altres paquets lliures, que són lliures, poden importar millor o pitjor els documents d'Office, però no poden desar en el format de Microsoft. El LibreOffice sí que ho pot fer, pots llegir i guardar. D'acord? El LibreOffice Calc, això és l'equivalent a l'Excel, parlant clar, és el paquet de fulls de càlculs i el mateix. En les últimes versions es va ampliar el nombre de línies possibles en el full de càlcul, això és una novetat important. Hi ha gent, jo no, hi ha gent que necessita més d'1 milió de línies, doncs ja pot més d'1 milió de línies, no sé per què, però hi ha gent que ho necessita. I una cosa interessant, no només del calc, sinó també de tot el paquet, és que quan té sentit es pot guardar directament en format PDF o HTML, sense cap tipus de software addicional. És a dir, tens un document de Writer, un document de calc, exporta a PDF. I tens una versió en PDF imprimible, que pots fer impremta, o sigui, en format PDF, sense cap tipus de software addicional. En el cas de Microsoft Office, per exemple, doncs sí que cal comprar un paquet addicional. Bueno, l'última versió em sembla que ja ho permet, en algunes cosetes. Però en general has d'instal·lar software addicional. L'Impress és el que estic fent servir ara per fer la presentació. És l'equivalent al PowerPoint, que ara aquí també té sentit exportar PDF i HTML i té totes les funcionalitats que es pot necessitar per fer una presentació. Jo estic fent servir les mínimes. Un altre component del LibreOffice és el LibreOffice Draw, que és el paquet que permet fer dibuixos vectorials, diagrames de flux, diagrames de decisió i com el mateix, empra el format Open Document Format i aquest, com a curiositat, no permet exportar a PDF, bueno, permet exportar a PDF també, sí, però com a novetat permet exportar a format Flash. El LibreOffice Base seria l'equivalent a l'Access. Aquí ho hem de reconèixer, la interoperabilitat no és completa, és a dir, no totes les bases de dades d'Access, els formularis d'Access s'importen directament, però sí que el LibreOffice Basic Base, a part del seu motor de base de dades propi, l'HSQL, pot connectar virtualment qualsevol altre motor de base de dades, incloent el Microsoft Access. És a dir, les dades que hi ha en un fitxer d'Access també hi podem accedir, amb una base de dades de MySQL, qualsevol motor de base de dades es pot processar amb el Base. I integració total amb els altres components. Tots els components del LibreOffice estan dissenyats per cooperar entre ells. Però Base, especialment, moltes vegades és usat o l'usen el Writer o el Calc. L'exemple típic, tens les dades en una base de dades i al Base les processes. Amb el Calc les processes. Doncs això costa. Doncs està pensat específicament per això. O amb el Writer igual. Fas un mailing, una carta, tens nom, càrrec i adreça postal amb una base de dades de Base, de LibreOffice Base, doncs el Writer ja està pensat per operar amb el Base sense problema. I l'últim component, el LibreOffice Math, que seria per poder escriure expressions, fórmules i altres expressions matemàtiques. Igual que el Base pot funcionar com un component aïllat, però està pensat per posar fórmules dins d'un document de text o dins d'una presentació. És a dir, es pot fer servir com a component auxiliar o com a component extern, individual. Llavors, la gran pregunta és, això del LibreOffice ho fa servir algú? I sí. El web de Softcatalà és el programa més baixat en diferència, més que el catalanitzador, més que el Firefox, que són dos dels pesos passats que tenim el LibreOffice, i abans l'OpenOffice.org sempre és el programa més baixat. És a
tret de quan va sortir el catalitzador els primers mesos, que és un èxit, i els primers mesos era el programa més baixat, la resta de mesos el programa més baixat és el LibreOffice. Només el 2012 van haver-hi 90.000 baixades del LibreOffice, només des del web de Softcatalà. Aquí hauríem de sumar-hi al web de LibreOffice pròpiament dit i tenir en compte que les principals distribucions de Linux incorporen el LibreOffice de sèrie. Estem parlant de distribucions com Ubuntu, Debian, Fedora, Red Hat, totes aquestes distribucions venen amb el LibreOffice de sèrie. Hi ha una estimació que actualment hi ha uns 25 milions al món, uns 25 milions d'usuaris. La previsió, i aquests 25 milions actuals més o menys s'ha vist, és acabar la dècada, és a dir, el 2020, amb 200 milions d'usuaris. I es porta com la corba de creixement es porta. Per tant, sí, el LibreOffice es fa servir. Potser no tant com voldria, però es fa servir. Llavors, quins són els orígens del LibreOffice? LibreOffice és un fork, és un projecte hereu de l'OpenOffice.org. L'OpenOffice.org va ser un dels projectes més importants de Softcatalà. Durant 10 anys el vam traduir, però ara és un projecte abandonat. La història resum, l'OpenOffice el portava o el desenvolupava Sun Microsystems juntament amb l'ajuda de desenvolupadors i traductors voluntaris. Es va inaugurar o es va publicar la primera versió l'any 2002 i fins al 2010 quedaré aquí, si m'ho permeteu. Del 2002 al 2010 tothom va ser molt feliç. Sun Microsystems era una empresa que feia moltes coses i entre altres coses feia l'OpenOffice.org, programari lliure, i una altra versió, diguem-ne, amb la seva marca, que es deia StarOffice, que tenia les mateixes funcionalitats, més alguna coseta més que li posava Sun Microsystems. Llavors, tothom era molt feliç. A principis del 2010, Oracle va comprar Sun i tothom es va posar a tremolar, perquè Oracle no tenia gaire bona fama dins de la comunitat de software lliure i tothom temia que matés el projecte. I a la pràctica pràcticament ho va fer. A finals del 2010, la comunitat de desenvolupadors, usuaris, traductors, el que van fer va ser fundar The Document Foundation, que és una entitat sense afany de lucre amb seu a Alemanya, que la seva missió és promocionar l'ús dels formats de document oberts i especialment un paquet ofimàtic obert. Llavors, a finals del 2010, amb el codi es va treure la primera versió del LibreOffice, que va ser la 3.30. És a dir, es va bifurcar el codi i es va treure una nova versió, el LibreOffice. Si voleu més informació, ho teniu a www.documentfoundation.org. Llavors, Oracle, això no li va agradar gaire i el que va fer va ser donar la marca a l'Apache Foundation i neix l'Apache OpenOffice, que és una altra continuació del projecte OpenOffice.org. El projecte OpenOffice.org mor i se'n creen dos, LibreOffice.org i Apache OpenOffice. I des de Softcatalà vam haver de fer una tria. Ja no això que parlàveu de la qualitat i la llibertat, la tria que vam fer va ser el LibreOffice.org. És absurd mantenir dos paquets ofimàtics pràcticament pastats amb la qualitat mínima que considerem i vam triar l'OpenOffice. La llicència s'ajusta més als nostres principis i hi ha diferents llicències de software lliure. Ara l'Apache OpenOffice no s'acaba d'ajustar i sobretot que el món Linux, totes les distribucions Linux apostessin per LibreOffice i que el gruix de la comunitat de desenvolupadors i el gruix de la comunitat d'usuaris apostessin per LibreOffice ens va fer decantar fàcilment per LibreOffice. Llavors, des de Softcatalà, si algun usuari d'Apache OpenOffice
vol reprendre la traducció al català, des de Softcatalà li donarem tot el suport i assessorament i recolzament que sigui necessari. D'acord? Bé, i aleshores, millores de la nova versió del LibreOffice, que és el que estem presentant avui. Sobretot, fer dissabte. Durant l'època de Sun Microsystem, el codi s'havia anat engreixant, diguem-ne, i de les primeres coses que es van fer amb la versió de LibreOffice va ser aprimar-lo. Fer neteja de codi molt antic que no es fa servir però estava ja com un històric, doncs fora. Es va afegir una cosa que es demanava de fer ja anys, però primer Sun Microsystems i després Oracle costava que ho acceptessin, una interfície nativa per tenir un corrector gramatical. Hi havia correctors gramaticals per versions anteriors del LibreOffice i de l'OpenOffice.org, però entre cometes eren petits nyaps, era un programa que resseguia tot el document buscant errades. Ara hi ha una interfície nativa, això vol dir que és més fàcil desenvolupar un corrector gramatical. D'això en parlarem més tard, amb bones notícies. S'ha implementat un llenguatge de programació de dibuixos anomenat LibreLogo, un llenguatge molt simple, pensat perquè principalment els nanos, la canalla, aprenguin a programar. I és un llenguatge visual, una cosa de la tortuga. Els antics que havien après a programar fa anys, potser ho recordaran, es parlava d'una tortuga que anava fent un dibuix amb un paper amulat. És això portat al 2013. Més millores. Millores la interoperabilitat, és a dir, es poden importar més formats i millor. LibreOffice importa fins a 127 formats diferents de fitxers. Això és una bestialitat. Pocs paquets ofimàtics poden dir que importen millor o pitjor, en general millor. Més de 120 formats, pocs ho poden dir. LibreOffice importa fins a 127 formats, posant especial interès en els altres paquets ofimàtics, com pot ser el de Microsoft Office. Especial els docs, els condocs, docx, els PowerPoint i els fulls de càlculs. Això és una de les dèries de que cada versió es millora la importació. És a dir, ja es fa prou bé, sempre hi ha alguna coseta que falla, doncs cada versió es millora. No és un format que sigui molt bé. Integració amb sistemes de gestió de continguts com ara el Fresco, que és un sistema de gestió de continguts. Bàsicament, resumint-ho molt, és un servidor on els treballadors d'una empresa poden deixar els seus documents, poden posar diferents versions i treballar de forma col·laborativa contra els documents que estan en aquest servidor. Vindria a ser una mena de Dropbox compartit, perquè hem de tenir tots. Això hi ha un estàndard, que és el CMIS, doncs el LibreOffice, el 4.0, és compatible amb aquest estàndard, és a dir, les empreses que tinguin un servidor que compleixi aquest estàndard, que és un estàndard de la indústria, el LibreOffice pot treballar directament contra aquest servidor i facilitar la col·laboració amb documents. S'ha millorat la interfície d'usuari tant amb Linux i també amb Windows i s'ha afegit una cosa que no té cap captura a pantalla, però bàsicament és que pots personalitzar-lo, és a dir, els menús pots fer com el Firefox, que li poses una foto teva o uns colors teus per fer-te una miqueta més teu. I s'està treballant internament, espero que en la 4.1 ja hi sigui, també de cara a totes les plataformes, que els menús s'autoajustin a la mida de la finestra. A vegades ens passa, sobretot al traduir, que dius, ostres, aquesta traducció l'hem de canviar perquè resulta que es talla el text. Això els companys de Softcatalà ja saben de què parlo. Doncs amb les properes versions no serà necessari perquè aquell botó que resulta que talla el botó de correcció automàtica, perquè correcció automàtica és massa llarg, doncs no farà falta canviar-ho perquè el botó es farà just a l'amplada que toca perquè hi entri qualsevol traducció, no només la catalana, sinó també aquesta no es pot consultar. Llavors, s'ha fet una aplicació de control remot de Limbres per Android, que és la que estic fent servir. Això és amb el telèfon personal. Qualsevol dispositiu Android pots controlar remotament a Limbres i intentar fer la presentació com bonament. Pots tirar enrere, pots tirar endavant i pots posar una pantalla blanca, en negre.
S'ha millorat el rendiment en carregues de documents grans, que això portava problemes. Si hi ha gent que necessita documents de més d'un milió de línies, habitualment són documents que pesen. Doncs això provocava penalitzacions de rendiment, s'ha solucionat, s'ha utilitzat molt la càrrega i el pesar d'aquests tipus de documents i s'han fet noves interfícies de promoció d'aplicacions, aquesta última cosa és el que ha fet principalment canviar la numeració de la 3.6 en comptes de fer una 3.7. Això és el que ha implicat fer una 4.0. Per què? Perquè això marca el divorci, diguem-ne, amb l'herència de l'OpenOffice 1.9. Que hi hagi una nova API vol dir que coses que es faran, els desenvolupadors que proven extensions mitjançant aquesta nova API, que facilitarà, aquestes extensions no funcionaran amb l'OpenOffice 1.9 antic. És un projecte molt. Per això, aquest 4.0 és per marcar que el LibreOffice és un producte nou i hereu, però diferent de l'OpenOffice 1.9. Molt bé. I ara anem al tema del català, perquè aquí no només presentem el LibreOffice 4.0, sinó també estem presentant el LibreOffice 4.0 en català. Llavors, com funciona el projecte de traducció de LibreOffice en català? Com heu dit, Softcatalà funciona exclusivament des del voluntariat. Som un grup de voluntaris que traduïm, adaptem software al català i bàsicament promocionem el català al món de les noves tecnologies. Actualment és el projecte Actualment és el programa de més envergadura de Softcatalà per volum de cadenes traduïdes, pel nombre d'atenció, cada mes, cada 3 setmanes ens hem de posar-hi perquè surt una versió o una subversió nova. Per tant, és un dels projectes estratègics de Softcatalà. La interfície d'usuari està traduïda al 100%, són unes gairebé 5.000 paraules. L'ajut està per sobre del 99%, no és el 100%, ho hem de reconèixer, però és que estem parlant de més de 400.000 paraules. Això qualsevol que es dediqui a la traducció de la llengua sap que són moltes hores de traduir, moltes revisions, moltes correccions, això és molta feina. No està al 100%, però és un 99,37% traduït, una cosa així. Estem molt contents. Poques llengües pel volum de parlants tenen aquesta estadística de traducció al LibreOffice. El LibreOffice està traduït a més de 5 llengües. Més mesura, menys mesura, n'hi ha que tradueixen poqueta cosa, n'hi ha que tradueixen... Nosaltres ho intentem traduir tot. Pel volum de parlants estem molt bé. Realment és aquesta. Llavors, recursos lingüístics. Molt relacionat amb la traducció i els recursos lingüístics que porta LibreOffice. Tu pots tenir els menús en català, però si no tens corrector ortogràfic, què et serveix escriure els menús en català? Llavors, una de les coses que ha de fer el projecte de traducció, i no és només traducció, és el que en l'anglès es diu localització, bàsicament és traduir i adaptar la cultura de la que estàs traduint, és proporcionar un corrector ortogràfic, un diccionari de sinònims, diccionari de partició de mots, autocorrecció, i a ser possible correcció un corrector gramatical. Llavors, a LibreOffice ara mateix disposa dels mateixos recursos lingüístics que qualsevol altra llengua. El català, l'usuari català, té tots els recursos lingüístics disponibles de sèrie en el LibreOffice, menys el corrector gramatical. Ara parlem del corrector gramatical. Corrector ortogràfic, un dels serveis, els dos serveis que més es fan servir al web de Softcatalà són el corrector ortogràfic i el traductor. No recordo en quin ordre, però són les dues pàgines més visitades. El traductor més visitat, que sí? Gràcies a Déu. Llavors, en el món lliure, en el codi lliure, s'intenta no fer la feina dues vegades. Llavors, el corrector ortogràfic que desenvolupem des de Softcatalà, aquest mateix corrector és el que fa servir el Firefox, el Mozilla Firefox, és el que fa servir el Mozilla Thunderbird i és el que fa servir el LibreOffice. Per tant, afegir el corrector ortogràfic a LibreOffice és relativament simple un cop tens la feina feta, que és el manteniment. Diccionari de sinònims. Això va ser un projecte que bàsicament es va fer a
per l'OpenOffice aleshores i a LibreOffice. Però el mateix hi ha una pàgina web on es poden consultar els sinònims, altres és un diccionari lliure, altres empreses, algunes empreses agafen aquest diccionari i adapten al seu web, és lliure, ho poden fer. Llavors, doncs això, les dades del diccionari de sinònims ara reutilitzen diferents projectes. El LibreOffice també el pot. Ara estem treballant per incorporar aquest diccionari de sinònims com a diccionari del món Mac. El Mac té una aplicació integrada de sinònims, que no soc usuari, però ho han explicat. Doncs estem treballant en això, en incorporar el diccionari de sinònims en el Mac. Diccionari de partició de mots. El diccionari de partició de mots, el mateix. L'algoritme que fa servir el LibreOffice és un dels algoritmes més usats en el món del programari lliure i això permet que el mateix diccionari de partició de mots que pots fer servir a l'InDesign, que és un editor d'imatges, de disseny vectorial, doncs es pot fer servir en el LibreOffice. Autocorrecció. Autocorrecció doncs, són 100-150 paraules mal escrites que tots fem quan escrivim malament, doncs el LibreOffice té una llista i, estarà d'aquí 15 dies. Això he de ser sincer, encara no ho té, però ja està aprovat i ja està a la 4.02, portarà que si escrius què malament, automàticament t'ho corregeix. Doncs correcte gramatical, experimental, aquí. Clar, una dels comentaris més freqüents, el corrector de Softcatalà no va bé perquè no em corregeix aquesta paraula. Bé, no, sí, és que està. Aquesta paraula realment està ben escrita, el que passa que l'estàs fent servir en un context que no dones. Llavors, exemple, això és una prova, com està escrit en el primer punt. Això, el corrector ortogràfic de Softcatalà no detecta cap paraula. Això és un prova. Per què? Perquè cada paraula individualment té una justificació de per què està en el diccionari. Hi ha un verb aixar, i per tant jo aixo. Seria, és sense accent, existeix, un també, i prova és el contrari d'impro, és un adjectiu. Per tant, un corrector estrictament ortogràfic, això ho dona per bo. Llavors, cal un corrector gramatical, que et digui, no, això s'ha d'escriure, això és una prova. Però clar, fer un corrector gramatical són moltes hores i s'ha de fer un curs. També hi ha el tema de la variació dialectal. El corrector ortogràfic de Softcatalà reconeix, per exemple, la flexió verbal de tots els dialectes, però, per exemple, no és bo en un mateix text barrejar fraccions dialectals. Si s'escrius en català central, no em faig una frase en català central i l'altra en valencià i l'altra en balear. Això un corrector ortogràfic no detectarà mai, però un gramatical ha de ser capaç de detectar. I de vegades és més una qüestió d'estil. Algunes editorials tenen petites manies. Aquesta frase me la posa així. O jo les cometes les vull als guillemets francesos, o les vull alta, o vull recta. Això, un corrector gramatical que tingués opcions d'estil ho podria fer. Llavors, les bones notícies és que estem treballant. El Language Tool és un motor de codi lliure que permet fer aquestes coses per moltes llengües i també pel català. Llavors, Jaume Portalà, membre de Softcatalà, amb altra gent, està treballant-hi per, com podeu veure, hi ha moltes opcions, després us faré una petita demostració. Doncs jo vull només el català central, jo vull només el català valencià. Jo vull les cometes rectes, o baixes, o apòstrof tipogràfic, o apòstrof recte. Doncs això t'avisa quan no compleixes aquestes normes. Filtra també accents diacrítics, registre formal o informal, etc. Hi ha altres qüestions gramaticals i de sintaxi. Language Tool és un dels projectes que esperem tingui força èxit perquè millora molt el corrector ortogràfic i és una demanda que ens fan molts usuaris. En això sí que obrim la porta, com sempre obrim, però ara més, a
fem crida a col·laboració amb serveis lingüístics d'universitats, de diaris, que el provin, que ens diguin si els agrada, què farien, què millorarien, què no funciona bé. Això sí que és molt important, perquè creiem que és una eina no només pels usuaris a carrer, els usuaris a casa, que pot ser útil, sinó també i sobretot per un entorn professional. És útil. Bé, mica en mica, doncs ja vaig acabar una breu presentació. Col·laboració amb el projecte de traducció. Com col·laborar amb el projecte de traducció de LibreOffice? Primer de tot, feu una difusió. Parleu-li a la iaia, a la mare, a la nena, a l'estudiant, a la feina, que a més us voleu implicar pencant, allò, vinga va, que vull traduir paraules, vull aportar un comentari. Apunteu-vos a la llista del projecte, teniu l'adreça aquí, i creeu-vos un compte al Poodle de Document Foundation. Poodle és la pàgina web on es tradueix el LibreOffice. Us apunteu a la llista del projecte de Softcatalà, us presenteu i us donarem feina de seguida, perquè sempre tenim el 99% d'ajuda, però es pot traduir les guies d'usuaris, es poden traduir, hi ha mil coses a fer i a provar. Ara, abans de passar-li la paraula a en Santi, l'arquitecte 64, vull fer una petita demostració. Res, són 2 minuts, de les capacitats d'importar de LibreOffice, un document d'exemple de Word, i una miqueta perquè veieu com funciona això del Language Tool, la versió que n'hi ha. I es pot provar, vull dir, aneu al Language Tool, aneu a Softcatalà i la teniu allà que es pot provar. D'acord? Primer faré una prova d'importació. És un document en anglès, però diguem que és un document preparat perquè la importació és llegible, vull dir que no us enganyaré. Però és un document que té coset, vull dir que no és 2 línies de text i negreta. Primer us ensenyo un PDF que és com s'ha de veure. D'acord? Veieu que té alguna coseta. Ara l'obrirem amb el Word. Efectivament, es veu igual, és un document del tot. I ara l'obrirem amb el LibreOffice Suite. Es veu igual. No s'ha queixat, no ha dit res. En Santi segurament ens podrà explicar ara quan parli, però bé, veieu? La importació és directa. És un document que està una miqueta preparat, no gaire, però té cosetes. Molt bé, i ara us vull ensenyar un document farcit no de faltes d'ortografia estrictament, sinó d'errades que un corrector ortogràfic estrictament ortogràfic no ha de dir. Hem fet una altra cosa que em fa esgarrifar. Aquest document no té sentit, no feixenci, però ha estat ple de faltes que només que tinguis una miqueta de coneixements de català amb moltes biblioteques, aquest M ha d'anar a Mac, òbviament, altra coses femení, per tant altra ha de ser Mac, etc. Ara mateix només estabilitat al corrector ortogràfic, per tant, no hi ha res. Hi ha alguna coseta subratllat en vermell, Beatles, mira, això ens ho apuntarem, que Beatles té tot el sentit que sigui el corrector ortogràfic. Però, essencialment, el corrector ortogràfic no detecta gaire cosa. Llavors, aquí tenim el Language Tool, ara el que farem és activar-lo. L'he desactivat expressament perquè veieu la diferència. Això són les coses rares que detecta el Language Tool. Com veieu, per exemple, el finès, diu, això és accentuació valenciana. No diu que sigui una errada. Diu que, com que no tens marcat l'opció només valencià, t'està dient, això segurament hauria d'anar a màxim obert. D'acord? El que dèiem de l'M. A mà. Una altra cosa. Una altra.
aquest error que té. Aquí surt en blau. Per què? Perquè diu, tens espai repetit. M'hi aixecava, això s'ha d'apostrofar. M'aixecava. D'hora. Aquest és amb accent. A veure. Aquest va sense accent. Són errades que un corrector purament ortogràfic no detecta, doncs el Language Tool sí. Més com vistiplau, doncs aquí amb el vistiplau ja fa uns anys ens van fer ballar la retina, ara en guió, ara sense guió. D'acord? No només coses tan simples, sinó altres el lloc al verb. No, mira, això és un error. Aquesta construcció caldria realitzar-la. El qual o aquest. Llavors, tria. El qual anem és aquest. En quant a i jo quan a. És tot de regles que permeten fer una revisió de la qualitat sintàctica i gramatical del text. És impossible detectar totes les errades gramaticals. Si l'usuari no sap escriure en català, això no ho arregla, això és evident. Però és una ajuda, m'explico? És a dir, si ens hi posem, segur que farem una frase que el corrector gramatical dirà nano, aquí em perd. Per exemple, algunes d'aquestes frases, ell detecta que hi ha l'abandó de la bodega de la casa es reflectia clarament. Aquí detecta alguna cosa. Falta algun element entre verbs, és a dir, ell veu que hi ha alguna cosa que grinyola, però no ho sap. Llavors, quan es feina teva, diu, per això per què grinyola? I realment l'ignores perquè això és l'ordinador que no sap, o aprens on és l'art. D'acord? Això és el Language Tool que és en el que estem treballant. I per mi ja està. Moltes gràcies. Molt bé, molt clarificador. Bé, ara té la paraula en Santi. Santi Terrassons, d'Arquitectes i Consultors d'Estructures S4. Bon dia. Avui m'han convidat perquè expliqui una mica la nostra experiència com a empresa que fa servir LibreOffice com a paquet informàtic. Actualment ja és l'únic que tenim. I com va anar el canvi de l'altre, que podríem anar, a LibreOffice. Nosaltres vam començar a treballar amb OpenOffice el 2004, que vam ser, o 2003-2004, que es van distribuir uns tallers, no sé si era avui o el periòdico, que distribuïen uns tallers amb tot de programes de català. I llavors vam descobrir OpenOffice, vam descobrir el català, i també m'he aprofitat per agrair la feina que feu, perquè la veritat és que ens ha estalviat bastants diners, només per això, i perquè ens ha permès treballar en un programa com el nostre director. I aquest va ser en principi el primer motiu de provar-los. O sigui, el CD que van distribuir, doncs el vam provar al despatx i anem a provar. Què és això? El primer que vam canviar va ser el navegador, que vam provar amb Mozilla llavors, i va ser el primer navegar ja fent servir un programa en català, els tenim tots en castellà o fins i tot tenim algun en anglès. I ens feia gràcia amb això. Llavors vam provar amb l'OpenOffice i al principi va ser bastant complicat el canvi. Volíem fer-ho perquè ens agradava el fet que això de poder treballar en català, que hi havia en el següent, llavors hi havia el director on tenia i em feia gràcia de treballar en català. En aquell moment no teníem ni idea, ni sabíem que existia software lliure, ni això, no sabíem què és això.
i vam començar a fer proves amb els nostres documents interns, però més o menys ens vam apanyar, fent alguns canvis i treballant d'una manera... Treballar-se més o menys igual, però sempre hi havia aprendre com canvia l'ordre aquella que es feia aquí, ara es fa a l'altre lloc, no sé què. Bueno, ens en vam anar més o menys sortint. El problema que teníem va ser amb la base de dades que teníem, amb Access, això ja al final ho vam deixar estar i ja vam canviar el programa, ja vam canviar tot. Amb els fulls de càlcul que teníem, alguns fulls de càlcul nostres, posats calculant estructures, tenim alguns fulls de càlcul per calcular alguns elements de comprovacions i tal propis, i que tenia algunes macros i que no anaven, no funcionaven bé. I el problema més gran estava, com a consultor d'estructures treballem bàsicament per altres arquitectes i altres enginyeries, i hem de compartir documents, i sobretot quan treballem amb l'administració. L'administració o organismes o col·legis arquitectes, tots els documents que fa sobre Microsoft Office, els programes que feia servir llavors, tots necessitaves a Microsoft Office perquè funcionessin, si no no funcionava ni un. I després amb GISA, treballar amb GISA, que ens obliguen a integrar el projecte en PDF i en tot. I ja sempre, no hi ha activitat. Al principi era bastant complicat. Això amb el temps ja va anar millorant bastant. Amb les diferents versions va anar millorant aquesta compatibilitat. Amb el treball amb clients, amb arquitectes, amb col·laboracions, vam arribar a la conclusió que el document bo, si nosaltres tenim també una responsabilitat que si hi ha algun problema en l'estructura calcular, necessitarem parlar. Per tant, el que entreguem no volem que es modifiqui. Això OpenOffice en aquell moment ho tenia molt fàcil, per crear un PDF, molt més senzill que un Word. Tenies allò, apretaves i tenies el PDF. I això ja són les coses que també ens va ajudar a canviar i a decidir que entreguem el PDF i després a cop, que si es modifica, si quan l'obren es desconfigura tots els formats i tot, l'original i el gos al PDF. Amb GISA vam seguir treballant i mantenir el Microsoft Office. I després, a nivell intern, el que va costar una mica, sobretot amb una tallada que tenia, era el canvi. O sigui, el canviar de programa, canviar la manera de treballar a tots els costos. S'ha acostumat a fer una cosa d'una manera i fer un canvi, treballar una mica diferent, però tampoc és molt diferent. Ara si hi ha canvi del Word d'ara, a LibreOffice sí que en aquell moment era igual, s'havia bé. Però bueno, ens costava molt, va costar molt, i això al final vam aprofitar un moment que vam pensar a créixer, que vam haver de canviar ordinadors, de comprar, vam haver de comprar tants ordinadors, i vam aprofitar. Al moment aquell va sortir llavors també una versió nova d'OpenOffice i vam oblidar perquè tots els ordinadors eliminem amb Microsoft Office i posem OpenOffice. I ho vam aprofitar per la setmana, dilluns com ara amb dissenyadors, a partir de demà, a partir d'avui, hi ha la mateixa versió d'Office que tota. Vam dir Office, ni Open, ni res, vam dir Office i sí. I quan les primeres queixes, doncs, una mica va tirar. El que s'ha conduït un SEA, s'ha conduït un Citroën, qui s'ha posat careta en un programa, en aquest sentit negre. I llavors vam haver de mantenir això, una versió de Microsoft pels problemes aquests que deia de la GISA, del col·legi arquitectes. Ara, actualment, no hi ha cap. O sigui, ja fa, no sé, fer 5 anys, crec, que ja vam eliminar totalment a Microsoft Office de tots els ordinadors. No hi ha quasi cap problema. Alguna cosa potser és això, perquè alguna cosa és la que em vagi, però no ens hem trobat amb els documents que treballem nosaltres amb cap problema. Jo crec que amb el que fa la majoria de documents que es fan, no hi ha cap problema de compatibilitat.
fins i tot ara, amb els documents de Gisa, ja els treballen amb LibreOffice, els treballen amb Doc, motius pel canvi van ser, bàsicament, el primer va ser el poder treballar en català, després que fos gratuït, evidentment, com dic, en aquell moment no sabíem, després hem descobert tot el programari lliure, tot el software lliure, tota la filosofia al darrere, i també, gràcies al programa que hi ha LibreOffice hem descobert això i ens hem fet bastant. El despatx ara ja ho tenim al 90% perquè les proves que són lliures i en aquest sentit estem molt contents. I a nivell això, fer que fos gratuït i que fos legal, crec que val la pena dir-ho, perquè en el nostre món i en quasi tots, aconseguir l'Office sense pagar és molt fàcil. Nosaltres tenim una qüestió ètica també, i també com a arquitectes i com a creadors, una mica el fet de que el que no podem fer és utilitzar una eina de manera, si algú vol vendre una cosa, no el pots. A mi m'agradaria que com a arquitecte m'agafés un projecte i algú construís un segon sense saber. I per tant hi ha aquesta part també que fa que tot el que haguéssim optat per aquesta decisió i per dir, si en un moment vam passar de 3 ordinadors a 10 no podem assumir la despesa de llicències de tots aquests ordinadors, doncs buscarem tot allò que no hi hagi una alternativa, programes de càlcul d'estructures, de dibuix, aquests no hi ha alternativa, per tant, aquests els hem de comprar, els que hi hagi una alternativa, doncs els comprem. I llavors, jo crec que de cara, i més ara, que tothom mira d'estalviar el cèntim, crec que és una molt bona alternativa a nivell empresarial de fer el canvi. I nosaltres, així, un dia vam fer un càlcul així només amb versions de Microsoft Office, des de la 97, que és l'última de Microsoft, no sé si n'hi ha 6 o 7. Doncs ens anem a establir tots els ordinadors pràcticament. Si no tinc les coses d'ordinadors i llicències, estalvi que hem fet que a vegades surt una nova versió i has d'acabar canviant l'ordinador perquè ja no tira. Perquè només per aquest motiu jo crec que és una bona... que val la pena fer el canvi. I nosaltres, tothom, quan parlem amb companys, hi ha aquesta por de dir que la gent té por que o té aquesta reticència que les coses gratis o lliures no poden ser tan bones o que hi ha aquesta por que no per ser lliure o per ser gratuït ha de ser més dolent que una altra versió i has de tenir més útil. I fins i tot nosaltres tenim uns fulls de càlcul que es poden deixar a la nostra web, que estan fets amb LibreOffice, i hi ha una versió en Excel, per la gent que tingui Excel, que quan se'ls obre hi ha un avís que està fet amb LibreOffice i que vagin l'enllaç a la pàgina de descàrregues i que ho trobin. I una mica aquesta és la nostra història. Crec que actualment no hi ha cap motiu per no provar-lo o per no fer-lo servir. Compatibilitats ni de cap. I res més, tornar a agrair-vos la feina que feu, que si només heu dit vos si voleu convidar una cervesa. Bueno, pues la veritat és que està molt bé tot. Considero que s'ha servit molt la presentació que ens has fet. Al veure que també des de l'empresa, diguéssim, i des d'un gabinet d'arquitectes ho acullin i ho utilitzin, crec que és un molt bon exemple, perquè realment és una professió molt complicada que utilitza moltes eines informàtiques avui en dia i que hi ha una part que pugui ser, ara us queda algun AutoCAD o alguna cosa més, suposo. L'altre dividit també. No, ja suposo que no, que és força complicat, però vull dir, a veure, les eines informàtiques
informàtiques cada dia estan més amb la feina de tots, del dia a dia, i per tant és un camp, suposo que de moment, que no té límits, no? Doncs agrair-vos aquesta feina que feu. Nosaltres ens comprometem com a institució a donar tota la difusió perquè pugueu tenir tots aquests col·laboradors i també en quant a l'ús, perquè també serà un bon senyal que el treball dona els seus fruits i per tant tornar a agrair la presència de la directora general, agrair la presència de tots vosaltres i moltes gràcies i bon dia.